Hola nens i nenes, avui us presentem una proposta per fer percussió amb gots. Hem triat una cançó que ens agrada molt, que es diu Crema la nit, i ara us explico les dues parts que té aquesta cançó. Jo crec que és molt fàcil i que amb una mica de pràctica ho podreu aconseguir. Mireu, la primera part, ens col·loquem el got al mig, les dues mans damunt de la taula, comencem amb la mà esquerra i fem esquerra, dreta, agafo el got i pico. Ho torno a fer. Esquerra, dreta, agafo el got i pico. Són 4 temps, ¿vale? Seria 1, 2, 3, 4. Sí? I això es fa al ritme de la cançó, que és pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Val? Aquesta és la primera part. Després ve la tornada. I la tornada farem grups de 3 picades. Vale? Començarem agafant el got, el girem i fem 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ara piquem de mans. 1, 2, 3. I l'última, les dues mans a la taula. Torno a repetir. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I... Val? Quan escolteu la música, això va una mica a contratemps i farà... I el ritme serà més o menys així. Pam, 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 pam. Repeteixo. Pam, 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 pam. És a dir, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pam. Molt bé. Doncs ara us deixem amb el vídeo sencer i m'he buscat 2 ajudants que ho fan superbé, que són en Guim i en Biel. Ara els veureu. Crema la nit dins dels teus ulls, encens la flama de la terra dels teus esculls. De matinada tu fas veure que no em veus, que sóc a casa a la vora dels teus peus. Preparats? Estem a falles, la nit està sempre encesa. Em trobaràs entre colors rojos i negres. Crema la plaça a la vora dels teus peus. Que casa és gran encara, no preparis els adeus. Que aquest matí no és més valent que ahir. Vam veure com el sol sortia de nit. Vaig estimar-te unes hores i em sap greu. Farragós viatge among les hores i els adeus. Preparats? Barri del Pam, clima, pam, pam, pam. amagant-nos de la gent. Pam, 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 pam. Un somriure, una mirada confident. Som del sol i havíem cançons a vent. Entre pólvora i pluja i l'espectacle de la gent. I l'espectacle de la gent. I l'espectacle de la gent. I l'espectacle de la gent.